això com torna a casa per Nadal, doncs torna a casa per les Santes, també és cert. Les Santes és la festa major de Mataró, la més reconeguda de tot Catalunya. Les Santes representen gairebé un estil de vida. La que marca el calendari del meu any. Que és única. Per mi les Santes són una de les coses més importants de la vida. Són pura adrenalina, són 5 dies de l'any que els espero amb candeletes. Vaig començar perquè, quan es va formar la colla no tenien, eren superpocs, eren 4 persones. I llavors el que feien era fer tallers per les escoles, amb la gent que va començar, no? I explicaven el que eren els castells i et feien una mica de taller, no? T'ensenyaven a pujar això. I van venir a l'escola que jo anava, que era l'Enxaneta, i a mi em va agradar molt. I llavors vaig insistir a casa que em deixessin anar a provar-ho un dia assaig, ho vaig provar i aquí estic. I fins a baix, Abans de fer castells estic molt nerviosa, molt. Quan pujo a la pinya els nervis comencen a baixar i un cop a dalt estic superconcentrada, llavors ja no noto ni nervis, ni mals de panxa, ni caques, ni pipis, ni res. I a baix, un cop si l'aconseguim, estic supercontenta, feliç i amb llàgrimes, i si no estic molt enfadada perquè no hem aconseguit allò que fa tants mesos que estem treballant. Doncs la nostra festa major i allà anem a fer castells grans. Són un referent des que soc petita, els gegants jo a casa meva els he viscut des que soc des que era un moc, que sempre he tingut a la família Rabafàs penjada a la paret, per tant, és sentiment, no hi ha més. Jo vaig començar a portar gegants perquè jo formava part era monitor del grup d'Esplai Garbí i un any, l'any 78 crec que era, vam fer uns gegants i llavors un any següent, l'any 79, una colla de Mataró, una gent de Mataró, va voler canviar el tarannà dels gegants de la ciutat, que fins aquell moment eren geganters que cobraven, eren gegants molt mal guarnits i que feien una mica anaven on els hi pagaven més i funcionaven així. Llavors hi ha gent que va dir això no pot anar així, això ha de funcionar diferent, els gegants són de la ciutat i per tant ha de ser la ciutat qui en faci l'ús i qui en tingui el gaudi d'aquests gegants. Què passa? Què passa? Em feien molta por els petards i vaig dir m'agrada molt la momeroteta, m'apuntaré a veure si així també perdo la por. I efectivament, gràcies a la gent que estava allà al cap de colla, vaig perdre la por als petards. Ja des que el
oficialment començar el dia 25 de juliol a les 8 amb el pregó de l'alcalde. I és que la ciutat s'ho ha guanyat. Després d'un any de lluita i d'esforç, li convenen uns dies de rauxa. Visca Mataró, reina del Maresme! I visca Catalunya lliure! Boja comença quan els gegants volen sortir de festa i s'escapen de l'Ajuntament. Baixada, la pujada, la ruixada... Descontrol. Passar-ho bé, disfrutar... És per la nit de Boja de les Santes i com és tradició o costum que els grupets de joves cadascú fa la seva samarreta. Nosaltres som 4 i les 4 vam decidir fer la mateixa i vam anar a casa d'una amiga, vam fer una plantilla i després amb una esponja les vam fer. Les matinades són un acte que es fa a les festes majors, que tradicionalment sempre s'ha fet amb gralles i que consisteix en, aquí a Mataró per exemple, en diferents rutes. Surten molts grups de grallers des de diferents punts de la ciutat tocant, llavors a cada X metres els veïns s'organitzen i fan una taula. També està guai que fins que no esmorzen els músics no esmorza ningú. Els que sou veterans ja ho sabeu. Primer tasten la taula els músics. Els músics són aquells que van amb l'instrument. Necesito un control. Ai, Cugat, ai, Cugat! Cántale. Controller. Dies abans de les festes ens envien una carteta dient que hem de fer les matinades. Llavors, aquest dissabte ens vam reunir a les 8 del vespre per preparar les taules i portar a cadascú el que li vingui bé. I això hem fet. Hem quedat aquí a les 6:15, tothom, uns porten taula, els altres, preparen les bessures i tot el veí, els veïns un porta embotit, l'altre porta coca, porten begudes, porten fruites, porten una miqueta de tot. A la una! Per darrere no escalfarà res, eh? No, no. A les unes! Yo, Ina, baby. Vamos arriba, let's go now. Well, tonight we could be more than friends. Well, tonight we should be more than friends. We're in the corner of the crowded room. I want your lips, your body, boy. How soon did it feel? L'acte central del Dia de les Santes és la missa. Aquesta missa és la típica missa de festa major que es fa a totes les festes majors. La festa de Mataró té unes característiques molt especials, primera perquè va ser escrita expressament per Mataró, per un capellà mataroní, i a part que la música és d'un estil
que marca molt l'època en què va ser creada i bonica. Llavors és molt típica que la gent, que l'església s'ompli, que molta gent la vagi a sentir, molta gent que inclús no són gent que va a missa normalment, sinó que van a sentir-la com a concert. Quan era petita, devia tenir uns 10 o 12 anys, el meu pare m'hi va portar i vaig quedar entusiasmada i vaig dir que algun dia jo cantaria. Aquest grup de cantaires són més de 100 i això també és una altra particularitat d'aquesta missa de Mataró. La cursa és una cosa que es fa cada any a les Santes, que es fa un matí. Es pot presentar tothom qui vulgui, de totes les edats, i t'apuntes, et donen un número, vas i fas un recorregut per Mataró, que ja te l'indiquen, i corres. I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard. Quan arribes et donen beguda, un préssec, et donen també un diploma amb el temps que has fet. És una cosa que està molt bé, tot i que costa, per ser després de la nit dels focs, es fa dura. El No n'hi ha prou va ser un acte que el que intenta era que la nit del 28 quedava orfe i llavors per intentar que la festa no acabés ensopida, el que es va intentar fer era que la nit del 28 les comparses representen que lleven de matinada i surten de la casa gran perquè encara continuen tenint ganes de festa. Matacà és un acte que es fa després de l'Enfigurat, el dia 29 de juliol, a les 6 o a les 7 de la tarda. Aleshores, les figures representa que surten de la casa on han estat tota la festa major, que és l'Ajuntament, i baixen per carrers representatius de la ciutat fins on dormen durant tot l'any, que és Can Marfà. Sense veure les santes ens maten. Sí, quan plou i no es poden fer les santes, ja ploro. Sí, jo soc santera. La festa és això, és una festa en la qual tots participem, tots som iguals i tots en gaudim.